Bé, avui volia parlar una mica de TikTok. TikTok és una de les xarxes socials amb més usuaris actius al món. Des del seu llançament el 2016, ha esdevingut la quarta xarxa social més popular mundialment en quant a nombre d'usuaris. L'altra cosa és en quant com la gent l'utilitza. Per aquesta raó, molts usuaris es pregunten quines són les claus per posicionar els seus vídeos dins dels motors de cerca de TikTok. O dit d'una altra manera, com funciona el SEO. El SEO seria la paraula tècnica que es fa servir per Search Engine Optimization, que seria l'optimització als cercadors, no? Si prenem com a referència una web que es diu Statista, TikTok compta actualment amb uns 800 milions d'usuaris i s'espera que hi hagi més de 955 milions d'usuaris actius en aquesta xarxa social a partir del 2025, tot i que encara està lluny d'assolir els usuaris que té Facebook, que són 2.450 milions d'usuaris. És gairebé el doble Facebook, no? Però en els països europeus, jo crec que Facebook s'està quedant enrere. En els països, podríem dir, asiàtics, tot el que és el món d'Àsia, Indonèsia, Filipines, Vietnam, tots aquests països, Facebook funciona molt bé perquè ha lograt imposar el seu Messenger, o sigui, la línia de comunicació entre la gent. No fan servir WhatsApp, fan servir Messenger. I fins i tot a Filipines i a Vietnam, podríem dir que amb les dades que tenen normals, parlar per Messenger sempre que hi hagi una connexió a internet, però no de pago gratuïta, estatal, es poden comunicar. No poden enviar fotos, però no poden fer videotrucades, però poden escriure i poden parlar, no? Llavors, esclar, això ajuda molt a Facebook, que és una cosa que Facebook ha lograt, però no ha lograt aquí, no? La seva gran expansió i popularitat en tan poc temps ha fet que moltes empreses i anunciants s'interessin per aquesta plataforma i que la comencin a fer servir per promocionar els seus serveis i productes. Jo recordo ara, deu fer potser 4 o 5 anys, un gran especialista d'Andorra en temes de xarxes va dir que TikTok no tenia futur perquè la publicitat era molt cara i que buscaven. I jo el que veient vídeos d'Àsia, era que cases com Mercedes, Porsche, BMW s'anunciaven, no? Llavors, a mi no em quadrava. Si aquestes cases ho feien servir, volia dir que realment això era bo, això funcionava, no? Llavors, què passa? Que jo he cregut sempre en TikTok. L'altra cosa, he cregut sempre en TikTok des del punt de vista publicitari, des del punt de vista que era una xarxa que creixeria. A TikTok hi ha de tot. Evidentment que hi ha coses que no són bones, però també hi ha coses bones, com temes de llibres, temes de cultura. A TikTok ho comences a trobar tot. El que passa que ara ja també tens que discernir entre lo real i lo fals, lo bo i lo dolent, no? Però jo crec que TikTok avançarà totes les xarxes i, a més, crec una altra cosa, i de vegades ho veig, sobretot amb joves, i no tan joves, gent ja de 35-40 anys, que ja no busquen a Google, busquen a TikTok, no? Llavors, si tenim un restaurant, si tenim un negoci que necessitem públic, no cal que sigui un gran negoci, hem de pensar en TikTok. I bé, es pot posar un anunci, evidentment, però també es pot treballar una mica el que és el SEO, no? Què li agrada a TikTok que fem, no? Primer, a TikTok el que li agrada és un canal que sigui especialitzat. No li agrada un canal, per exemple, com el meu. A mi em costa molt aconseguir seguidors perquè igual parlo de restaurants, que de farmàcies, que d'advocats, que de paisatges, que de fotos, que barrejo les coses, no? A TikTok no li agrada això. A TikTok li agrada un canal especialitzat. Un canal de fusteria, un canal de serralleria, un canal de el que sigui, no? Llavors, això ho hem de tenir en compte. Si volem un canal i volem un canal que funcioni, especialitzem-nos amb el nostre restaurant, amb la nostra joieria, amb el nostre negoci, amb la nostra afició, amb el que sigui, no? Posicionar-se a TikTok permet augmentar la visibilitat dels nostres vídeos, fotos o publicacions i millorar l'engagement.
Què vol dir? Millorar la gent que ens segueix, no? Enfortir la presència de la nostra marca o marques, o empresa, o restaurant, o plataforma, i ampliar les possibilitats de monetització. Ara hi ha molta gent que vol guanyar diners amb les xarxes socials, i bé, TikTok paga. Evidentment que paga per cada 1.000 visualitzacions molt poc, i necessites una sèrie mínim de seguidors, però a partir de 10.000 pots aconseguir. O sigui, si tu ets un, jo què sé, un fiscalista o un gestor, i logres que TikTok et valori perquè els teus consells són bons, tu fins i tot pots fer una política de subscripcions, que evidentment amb una empresa, per exemple, a Sabadell, a Terrassa, a Barcelona, un gestor doncs, necessita cobrar 60, 70, 50, 150 per assessorar una empresa, però potser a TikTok, si nosaltres logréssim 1.000 seguidors i li cobréssim una quota de 5 euros o de 6, imagineu-vos els diners que són, no? Llavors és el que tenim que valorar si nosaltres ens volem enfocar a TikTok i volem aconseguir un canal que aconseguim 1.000 subscriptors a 6 euros o 2.000 o 3.000. Imagineu-vos la gent que han lograt 10.000, 15.000 o 20.000. No? Hi ha 5 claus importants pel coneixement i el posicionament de TikTok. És, heu de conèixer la vostra audiència, qui voleu que us miri, quina audiència teniu, quina audiència cerqueu, no? Després, perdó, que tenia un missatge, després com descobrir els interessos de la teva audiència, què li interessa a la teva audiència, analitzar el teu públic objectiu, el públic de la teva empresa, el públic del teu negoci, el públic de la teva afició. Segon, investiga les paraules claus. Les paraules clau, en anglès en diuen keywords, K-words, paraules llave, eh? Encara no hi ha una eina especial per TikTok, però hi ha una web que es diu Ahrefs, una altra que es diu SEMrush, o fins i tot el planificador de paraules claus de Google Ads. Si sou una empresa, us podeu donar d'alta Google, poseu la vostra targeta, planifiqueu, activeu un anunci i després el desactiveu. No pagareu res, però podeu utilitzar el planificador de paraules claus, no? Llavors, crea hashtags a partir de les paraules claus. Jo crec que ja sabem tots què és el hashtag, el quadradet davant que posem usualment a Instagram, no? I no utilitzis els que utilitza tothom o els que utilitzen milions de vegades, perquè és impossible posicionar-se si, per exemple, poses viral. Pot passar alguna vegada. A mi m'ha passat amb algun vídeo d'un petit accident d'autobús que ho han vist 400.000 persones, però no és lo normal. Els experts, els entesos, que jo no sóc un gran expert, diuen que s'ha de fer paraules claus que no s'utilitzin més de 100.000 vegades, no? Afegeix les paraules claus al teu contingut. No només has d'usar paraules claus als hashtags, també les has d'incorporar dins el text del vídeo. Si parles d'un plat d'un restaurant, parlar doncs, els millors xuletons o la millor brasa o els peixos que venen dels llocs especials, de les llotges, de l'Ametlla de Mar, de lo que sigui, no? I també, si millores la creació de títols dels teus vídeos, serà més fàcil trobar-los a les cerques dins la plataforma. Fer servir la tecnologia de veu a text per posicionar i a l'algoritme de TikTok pots afegir automàticament subtítols utilitzant la tecnologia de veu a text. Per aquest motiu, també cal afegir les paraules claus a l'àudio del teu vídeo. Pots començar, hi ha una noia que és violinista, que és la Ingrid, que és una noia de Girona, que sempre explica el començament de la música o del seu vídeo, el que fa, no? Per exemple,